Aquest tram d'aquí del Molí la Vella que jo considero que és un tram molt interessant, sobretot pel tema de l'arbrat, el bosc de ribera continu. El bosc de ribera és el bosc que creix a banda i banda del riu formant una galeria. Aquest tram d'aquí és un lloc molt visitat per la gent, la zona d'aquí del Pont Penjant. Després hi ha racons que l'accessibilitat és més difícil i al mateix temps que no cal accedir a tot arreu. Estos punts que el camí va molt tapat, va molt cobert, vas molt encaixonat per dintre del camí, jo els trobo molt interessants també, perquè realment només cal vindre un dia de matí, escoltar la quantitat d'ocells que se senten aquí, el soroll de l'aigua, observar la quantitat d'insectes que es veuen, mirar damunt de l'aigua, els sabaters, algun macroinvertebrat, les libèl·lules, són racons que tenen el seu interès, i també aprofitar per dir que tot això també és un espai fràgil, és un riu mediterrani, que a vegades no porta molta aigua, i que també els usuaris han de ser conscients d'aquest respecte cap a aquest medi.